crec que ha estat un congrés ben positiu. El que passa és que també és de veres que ja veurem, no? Perquè quines són les conseqüències de cadascun dels actes és una cosa que se veu en el futur, però des de la nostra òptica ha servit per a que puguem continuar raonant sobre coses molt importants. Algunes d'elles han tingut una major transcendència que unes altres i, curiosament, les que han quedat en un segon terme probablement siguin les que més marquen el futur, no? I des d'aquesta perspectiva jo crec que ha estat un congrés molt positiu a l'hora de debatre idees. Al mateix temps també ens hem dotat d'una nova estructura organitzativa i d'alguna manera d'eines que puguen millorar la nostra capacitat de transmetre el nostre missatge a la societat valenciana i, per tant, a partir d'ahir hem de fer una valoració positiva, encara que torno a dir que ja el temps ja dirà exactament en quina mesura. Crec que, fonamentalment, si haguérem de resumir, podríem dir que i és que el bloc continua treballant per a acabar convertint-se en aquest referent que des de la vessant política o com a instrument polític aprofita per a resoldre els problemes que tenim plantejats els valencians, que en són molts, i no només en claus clàssiques, sinó ara en aquests moments cada vegada també canviants i diferents. Nosaltres estem disposats a continuar servint-los a la societat, fem esforços permanents per a entendre la nostra pròpia societat i ens agradaria que també la societat valenciana farà els esforços per acostar-se al missatge del bloc, que és l'únic partit valencianista que realment pot arribar a entendre-los d'una manera més clara. Jo crec que en el bloc continua havent la mateixa il·lusió, cada vegada més, perquè, evidentment, probablement no al ritme que a tots ens agradaria, però el bloc va creixent, el sentiment de la necessitat imperiosa que aquest país té de tindre instruments polítics que resolguen els seus problemes i que estiguen al seu abast, jo crec que cada vegada és major. I, home, independentment de que som gent que té bon humor, simpàtica i que realment té ganes de treballar, crec que també els somriures obeeixen a una satisfacció pel treball ben fet. Un segment determinat de la societat per al qual la informació que rep permanentment de manera prioritària és gràcies a les noves tecnologies i, per tant, nosaltres tenim l'obligació també d'aprofitar-les per a transmetre allò que nosaltres pensem també, no només en una única direcció, com dic, sinó també per a rebre suggeriments, idees i intentar estar connectats fonamentalment amb el sector jove, que tots sabem que són els que més l'utilitzen i els que, desgraciadament, al mateix temps també semblen estar més desconnectats de la política.